Vespre, companyes, bon vespre, companys, bon vespre, meridianes, bon vespre, meridians. Avui tinc el plaer de poder llegir un escrit que ha fet l'amiga i companya Dolors del Clot. I el vull llegir-lo i m'ha deixat autoritzar. Gràcies, us el llegeixo en un moment. Un aplaudiment per la Dolors? Sí. Ja veus? Sí. 2.000 dies i tots els dies que hi ha darrere. Quan diguem 2.000 dies no parlem d'un número, parlem de dies concrets, dies viscuts, dies que encara portem a sobre, dies de pluja, pluja fina, pluja pesada, pluja que et cala fins als ossos, i dies d'anticicló, com el Glòria, que ens va posar a prova com si algú hagués dit a veure si encara aguanten. I sí, vam aguantar. Dies de repressió, dies de veure la bruma pensant que així ens ho farien marxar. Dies d'insults, dies d'agressions verbals i físiques per part de gent d'extrema dreta que no suportava veure'ns aquí junts, sense por, i malgrat tot no ens van fer desaparèixer. Ens van fer més conscients del per què érem aquí. També hi ha hagut dies de victòria, dies que no s'obliden, com el dia que vam tornar a tallar la Meridiana, no per gust, no per rutina, sinó per protestar, per dir ben clar que encara hi som i que encara hi tenim veu. I quina alegria aquells dies, no perquè fos fàcil, sinó perquè va ser col·lectiu. Hi ha hagut dies d'alegria sincera, dies de visites, gent vinguda d'arreu de Catalunya que potser no ens coneixia, però que entenia perfectament què vol dir resistir. Gent que arribava i feia que la Meridiana fos una mica més ampla. Dies de festa, festa a la nostra manera, amb botifarres quan tocava, amb xocolata calenta quan el fred apretava, amb llums de Nadal, amb gorros, bufandes i mans gelades. Dies de calor extrema en què resistir també volia dir no fondre's, i dies de fred extrem en què resistir volia dir quedar-se quan el cos et demanava marxar. I entre tot això, el més important, la gent que sempre hi era, la que hi tornava, la que venia per primer cop, la que deia, avui només passo a saludar, i acabava quedant-se 2 hores. Aquests 2.000 dies no han estat fàcils, però han estat nostres. I si alguna cosa m'ha après és que resistir no és un heroic, és quotidià, és posar-hi el cos, és cuidar-nos, és fer comunitat. Per això no celebrem només el passat, celebrem que encara hi som, que no ens han fet fora, que no ens han fet callar i que mentre hi hagi injustícia, mentre calgui plantar cara, mentre sigui necessari ocupar l'espai, la Meridiana continuarà resistint. Gràcies per cada dia. Gràcies per no haver deixat mai de ser-hi. Gràcies, companys.